Home, la crisi, jo de cert que no sé quan s'acabarà. El que és segur que si ens aixequem d'hora, ben d'hora, i tots fem pinya i treballem tots junts, i anem a una, d'aquesta crisi ens sortirem i s'acabarà un dia o altre, evident. L'outlet és un fenomen comercial que està molt de moda, és una cosa que enganxa molt i molts empresaris s'aprofiten d'aquest nom per arrastrar la gent dintre la botiga, però això tindria que tenir els mateixos tipus de garanties que qualsevol botiga. Llavors té que existir molta més regulació, sobretot per garantir els drets dels consumidors que accedeixen a aquest tipus de comerç. El comerç tot el que sigui, facilitar l'arribada dels productes i la logística, perquè vull dir l'èxit del comerç en la logística, doncs farà que els productes nostres arribin abans en el consumidor, amb la qual la gestió d'estocs, el producte fresc, estem al corredor del Mediterrani, dieta mediterrània, vull dir, la nostra cultura pot arribar a tot el que sigui l'itinerari, per tant, és beneficiós, molt beneficiós. Bé, nosaltres som contraris a la liberalització dels horaris comercials, entenent com a liberalització dels horaris comercials el que en el fons volen dir que és la liberalització de l'apertura dels comerços als festius. Entenem que la normativa actual que hi ha és més que suficient, inclús hi ha alguns dies que tenen poca ascendència, però entenem que és suficient i que variar-la, ampliant-la, l'únic que faria és generar més inconvenients que avantatges, més pobresa que riquesa.